Les obres de l'enllaç de l'autopista de Llevant amb el Molinar de Palma finalitzaran en acabar el mes de febrer o a principis de març. A partir d'aquest dimarts, però, entren en una nova fase. L'ampliació del llit del Torrent Gros i la instal·lació de dues estructures per completar la rotonda elevada obligaran a desviar el trànsit en aquest punt, la qual cosa provocarà retencions pels vehicles que volen entrar a Palma per aquesta autopista provinents de l'aeroport, la platja de Palma, Llucmajor o la resta de pobles del Llevant. Ens trobam en el pont que uneix el camí Fondo de Palma amb el coll d'en Rabassa. I és a partir d'aquí on el Consell de Mallorca preveu que es produirà el gruix de retencions. I és que les obres de l'accés de l'autopista de l'aeroport al Molinar de Palma comencen a poc més de 500 metres de bon. Ens trobam. El Consell de Mallorca ha previst dues rutes alternatives per evitar els problemes de trànsit. Els vehicles que venen dels pobles del Llevant podran evitar les retencions desviant-se per la sortida 10 al polígon de Son Oms. Aquesta via els durà fins a la rotonda d'accés a la carretera de Manacor, des d'on podran accedir a Palma per la rotonda de Can Blau o la via de cintura en direcció a Andratx. La segona opció per evitar les retencions la trobaran els conductors a l'enllaç de l'autopista amb el coll d'en Rabassa. Des d'aquesta sortida, que és la número 6, els vehicles poden arribar a la carretera de Manacor i anar a Ciutat. En qualsevol cas, pels conductors que hagin d'anar al passeig marítim o que per força hagin de passar pel tram en obres, s'habilitarà un carril provisional a mà dreta i que farà el recorregut de la rotonda elevada i s'allargarà fins a l'enllaç de la via de cintura. Aquesta situació, que durarà uns 3 mesos, afectarà el trànsit que vagi direcció a Palma. En l'altre sentit, direcció a aeroport, els vehicles ja podran accedir al nucli del Molinar des de l'autopista pel nou enllaç la segona setmana de novembre. Les obres van començar el juliol de 2013 i tenen un pressupost total de 18 milions d'euros finançat pel Ministeri de Foment a través del Conveni de Carreteres.